Soc la Fatu, el plat que us presento avui és diuyasa, que és també de l'Àfrica subsahariana. Es cuina a Senegal, Gàmbia, Guinea, Mali. Els ingredients per fer el plat són pollastre, ceba, oli, llimona, all, arròs, tomàquet, ous, pastilles de caldo, pebre negre i sal. Primer de tot, netegem el pollastre. Ara treuré la pell del pollastre per poder netejar-lo bé. I treure tota la grasa que hi sobra. Ara separo el pollastre per part. Un cop tallat el pollastre en part, ara ho rentarem amb sal. A l'Àfrica així rentem el pollastre. Per poder treure totes aquestes coses, ses dintre, per poder agafar-les també. L'aigua sol no es pot agafar, així ho traiem tot, rentem bé el pollastre. Un cop rentem amb sal, posem amb aigua. Pugem la cassola al foc fins que quedi bé calenta. L'Àfrica està acostumada a treballar amb els nens, com que la nena estava plorant, me l'agafo i la pujo a l'esquena per poder treballar. Mentre que escalfi la cassola, podem aprofitar a tallar cebes i pelar alls. La ceba es talla de moltes maneres, però sempre ben prima. Ara que tenim la paella calenta, posem les pollastres només sense agafar color. Donem la volta al pollastre. Mentre que es faci la carn, podem posar l'arròs a bullir. Pujo aigua a l'olla i li ficaré al vapor. Rento l'arròs per treure una mica de midó. Ho faré amb dues aigües. Quan l'olla ja està bullint, ficaré l'arròs al vapor, a la mateixa olla. Mentre es bulli l'aigua, ficaré l'aia a ratllar per pujar-lo dintre, mesclar-lo amb la ceba. Un cop ratllat l'aia, ara exprimem la llimona. Barregem tots, ben barrejada. Retiro la pollastra perquè faré
servir la mateixa cassola per fer la salsa. Li fiquem l'oli i li deixem que es calenti per ficar-li la ceba. L'oli ja està calent, ja li fiquem la ceba, l'all i tots els ingredients que hem barrejat. L'aigua està buint, ara pujarem l'arròs al vapor. Ara tirarem l'arròs a l'aigua. Ficarem a l'aigua, ficarem sal. Mourem. I tirarem l'arròs. Posem el pollastre dintre la ceba perquè acabi de fer-se. L'aigua de la ceba ja es quedarà fes. Aprofitem tot això, el suc que va deixar el pollastre. I baixem el foc. Yeah, man, I'm a good girl, I know it.